Bueno i vale. Efectivament, bueno i vale no són correctes. Si demaneu a una persona de traduir la frase bueno, el niño es bueno, moltes persones vos diran bueno, el xiquet és bo. Ningú s'enganyaria mai i diria bueno en lloc de bo, bona, bons, bones. Vale. ¿Cuánto vale? Què molts dirien? Vale. Quant val? O vale. Molt val? La diferència entre el primer bueno vale i els segons és que el primer és enfàtic. No és que solament nosaltres la xam agarrat del castellà, és que totes les llengües de l'estat espanyol l'han agafat del castellà. Les formes genuïnes per a bueno podrien ser bo, el xiquet és bo, bé, el xiquet és bo, toca, el xiquet és bo. O formes genuïnes per al vale, bé, quan val? Molt bé. Quan val? Perfecte. Quan val? D'acord. Quan val? Entesos. Quan val? La traducció de vale per val realment seria un calc del castellà. Aquestes fórmules enfàtiques són molt difícils de llevar. És per això que l'Euskaltzaindia, l'Acadèmia Basca, admet bueno i vale, encara que és 40.000 vegades preferible la forma genuïna tira o a2, que ve del verb adostu. Estar d'acord? Així la gent pot tendir cap a les formes més genuïnes sense tanta pressió. Au, cacau.